Llum verd dels pressupostos del Consell d'Eivissa amb crítiques de l'oposició. Els comptes elaborats pel Partit Popular i Ciutadans han rebut el vot a favor de la consellera no escrita, l'exsocialista Marta Díaz, i els vots en contra de PSOE i Unides Podem. Per al 2021 els comptes ascendeixen a 102 milions d'euros, és un 14% més que enguany. L'equip de govern ha defensat que són uns comptes, uns pressupostos marcats pel context inèdit que viu l'illa i que estaran centrats a revertir l'economia. El Partit Socialista diu que són uns comptes de dretes, insuficients i que provoquen l'externalització de serveis. Unides Podem, que també ha votat en contra, ha assenyalat que el pressupost és 6 milions d'euros menys dels dissenyats per l'esquerra en el darrer any de la legislatura passada, sense cap situació de pandèmia. I crec que vostès també han de fer una mica de contenció. I el contenció ho poden fer amb tot el personal que tenen directiu. Perquè jo ho sé, i això els hi haig de dir, els directors insulars estan a 44.306 euros a l'any i hi ha direccions insulars que no se sostenen, igual que una gerència FECOE. I presentar uns pressupostos com toca, de 120 milions, de 130 milions, ho dic en sèrio, és que no els entenc, és que em sembla que són uns garrepes. Són els pressupostos de dretes, clarament de dretes. Són insuficients, són molt insuficients en la resposta a la crisi. Promouen l'externalització de serveis disparant el capítol 2, comparteixen aquesta institució amb una administració més opaca, més desigual davant de la ciutadania. Reclamarem ara, més que mai, els compromisos amb Eivissa, si no més, que es compleixin. Me refereix al conveni de carreteres, als fons estatutaris, al conveni en Canaputxa i ses bestredes. Al ple d'avui també s'ha aprovat la modificació dels llocs de feina per ampliar la plantilla. On més contractacions es faran serà a l'àrea de benestar social. Fins a 5 nous treballadors s'incorporaran a l'Hospital Residència de Catxarres. A més, es reforçarà l'atenció en el centre de menors Pare Morell i el servei de drogodependència, on aniran destinats 4 treballadors socials més. També augmentarà el personal encarregat de tramitar subvencions i prestacions. I altres departaments, com transports i parc de bombers, també es reforçaran.